Bona, Raül. Doncs bé, bon partit jugat per part nostra. Hem guanyat 11-3 a casa, davant de l'afició, estrenant samarreta. Crec que han jugat un molt bon futbol sala, tot i que no se'ns ha posat bé d'inici el partit, que hem començat perdent i on no hem ampliat molt el marcador fins al 3-2, que llavors ja han fet 4-2, 5-2, si no recordo malament 6-2, 6-3, i a partir del 6-3 doncs, fins l'11-3 final. Crec que l'equip ha pressionat molt bé, ha fet molt bones jugades, i crec que bé, els jugadors han d'aspirar a aquest nivell com a mínim i a partir d'aquí doncs sempre créixer. Crec molt en ells i crec que aquest és el nivell que han de tenir com a mínim. Molt bé, doncs a partir d'aquí la setmana que ve juguem contra Manlleu, ens desplacem, un desplaçament llarg i que ens tocarà treballar molt per intentar aconseguir la tercera victòria consecutiva. Moltes gràcies.